Un matí fred i amb pluja, però Catadau no vol renunciar a una de les seues festes més tradicionals i populars i més en este any de reencontres. Estem en la matança del porc de Catadau, una de les festes més tradicionals que recupera aquesta matança del porc per aquestes fetges. Estem amb l'alcalde de Catadau, Manu. Bueno, bon dia, què tal, com estàs? Bon dia, bueno... Esperem que millore, però bé, molt bé. Avui un dia molt especial, aquest reencontre a la matança del porc, no? Després del paro per la pandèmia. Sí, després del paro de la pandèmia, pues, bueno, hem cregut que és qüestió de donar normalitat ja a totes les festes i tradicions que nosaltres tenim. Esta és una festa tradicional, que és el simulacre de lo que es feia abans en les cases del poble, que mataven el cerdo, i a partir d'ahir, pues, bueno, fent ja botifarra, llonganisses, tota classe d'embotits per a poder passar l'any, no? I entenem que sí, que és una tradició que tenim que recuperar, que no es té que deixar de perdre. És una forma de rememorar, no?, per als més majors, eixa matança, no?, però també per a que la joventut i els xiquets coneguen, no?, el que és la matança del porc. Sí, perquè sobretot els més menuts, estos, bueno, la llonganissa, la botifarra, en definitiva... No la coneixen ja feta. L'embotit la coneixen, però perquè van a comprar la tenda, no saben d'on prové, entonces, per tant, fa un rato hem fet ahir un simulacre, no?, han dut un porc mort, l'hem desquartissat, tenim a l'exposició de cada peça el que és i, per tant, la gent, els nanos sobretot, que s'acosten a veure i que sàpien que l'embotit ve del porquet. Una festa a la que s'acosta, evidentment, gent del poble, milers de persones, però també que porta gent de pobles del voltant, veritat? Sí, així duguem gent del voltant, sobretot en la gent dels cavalls, no? Perquè així ve gent en carros i animals que venen de diversos punts de pobles així de la comarca, i sobretot també la gent d'ací dels tres pobles, i on va i el Farb, i sobretot Catadau. Enguany tenim al voltant d'uns 1.400 bocadillos, que es diu molt pronte, i bueno, pues, ja t'he dit que així estem, hem començat a repartir ara, i esperem que allà a les 11, 11 i poc, estiga tota la gent ja en disposició d'almorzar, perquè a les 12 està previst que per ací, per l'avenida, es comencen a passar... La benedicció està dels animals. Quina és la gent que s'encarrega d'organitzar tota la festa? Perquè participen diferents, no, associacions, diferents col·lectius. Sí, nosaltres sobretot tirem mà de lo que són els clavaris, festeres, i una associació que du molt de temps, que és de Dones i Homes per la Igualtat, però bueno, qualsevol associació que nosaltres en el poble haurem volgut, ens han brindat diverses, no? El món de la falla també ens ha dit que si volíem el teníem, els jubilats també han col·laborat sempre, i per tant, així la gent de l'associació sempre participa. Com resumiries en una frase curteta què és la matança del porc de Catadau? La gent que no la conec. Una frase curteta, pues bueno, ja et dic, és una tradició, una festa, i bueno, convidar a tot el món que vingui a disfrutar d'ella per a trobar-se en el que és una tradició. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. La matança del porc de Catadau, un any menys, tot un èxit.